Hola, bona vesprada, 8 i 5 minuts en eixe rellotge del campanar de l'església de Santa Maria. 8 i 5 minuts, estem en directe, pàgina 66, una hora després, però és que ha caigut uns litres de pluja que, bueno, pues que han fet canviar coses en aquesta vesprada de dia de Sant Jordi. Benvinguts a aquesta retransmissió en directe. Anem a retransmetre. Estem contant-vos la processó general. En una vespre, Gabri Llàcer, bona vespre, un poquet diferent. Bona vespre, de Ramon. És una vespre diferent, perquè esteu veient en pantalla ara mateixa aquests núvols que ara sí que s'han allunyat. S'han allunyat, ja no cau res d'aigua, però que sí, que han empanyat esta vesprada de festa així en Alcoi. De fet, s'ha suspès els cavallets. Sí, s'han suspès els cavallets, aquesta diana dels cavallets que tant ens agrada, però és que jo crec que és normal, perquè els cavallets baixen pel carrer Sant Nicolau i si s'esvara algun cavall, què passaria? No podien permitir-se que s'esbarara. Encara que són de cartró, bueno, la veritat és que en aquest moment ploia prou. Les patetes que corren per Sant Nicolau no són de cartró. I bueno, ahí està el cel amenaçant. Ha hagut un momentiu que semblava que s'obria, però bé, no ha pogut ser. Ja comença a haver persones en la plaça, ja la gent ha eixit d'on estava mentre ploïa, i una vegada, ja saben, és obvi perquè li ho han contat abans en la notícia i també perquè ho han vist de primera mà, que s'han suspès els cavallets, ja ho han dit, i bueno, pues ahí estan esperant. És una processó general la que anem a contar, un poc diferent, Paco, perquè resulta que, bueno, pues que aquesta processó general va tindre un recorregut més curt, no, Paco? Efectivament, la veritat és que, bueno, quatre gotes, eh? Nosaltres, tu saps que si no tenim àvia en festes... Bueno, disculpa, Paco. Bona vesprada, Paco, què tal? Hola, què tal? Sí, hola. Clar, tu i jo duem les horetes així bé, i això de saludar-se queda raro. Dir-vos això, no? Que res, han sigut quatre gotes, la veritat és que hi ha hagut moments que ha caigut intensament. No vull que Gabri em faci comentaris sobre algun tipus de que siga un poc de gafe, però bueno. No, entonces, no fa falta fer-lo. El que ha fet el regidor de festes, Jordi Martínez, que hi ha que agrair-li-ho públicament, així, des d'aquestes càmeres, d'aquest micròfon, se'ns ha tocat per telèfon i ens ha dit precisament això, que la diana de cavallets sí que suspèn, perquè ja l'au ja era impossible ajustar l'horari, i el que sí que es farà és aquest processó general, com estàs dient, el que farà és s'ha retrasat mitja hora, un poc i un mes, perquè ja veiem que són 8 i 5 i encara no ha començat, més o menys tenim previst que començarà a acabar les 8, i el que faran és, en lloc del seu recorregut habitual, pujant per Sant Nicolau, la plaça Ramon y Cajal, baixant per Sant Francesc, el que faran és justament a la inversa de la processó d'esta matí. Vale, entonces serà just el mateix recorregut, sols que a l'inversa, o sigui, un poc més curt, però més curt, per així pues, poder també complir horaris. La veritat és que bueno, ho han posat en pàgina 66, agrair-li-ho a Jordi Martínez, s'han reunit en l'associació, el president, directius majorals, i han decidit esta mesura que, bueno, que jo crec que és molt acertada per això, perquè es manté un acte com este, vamos, es manté igual, seran els càrrecs, seran els festers, i després al mateix temps el que és la relíquia i el que és l'equestre, Sant Jordi Equestre, Sant Jordiet, hem vist ja que han anat tots, els hem vist passar Paco, ara fa, Paco, farà una ja mitja horeta, tot, ja tots els càrrecs, tot, però el mateix Sant Jordi ja tots cap avall, i bueno, i ara sí que comencem ara ja a veure sí, els primers jo, Heraldos. Ara sí estan ahí els Heraldos, tenim ahí els Heraldos, són les 8 i 9 minuts de la vesprada. Esteu seguint la retransmissió en directe de la processó de pàgina 66.
L'Ajuntament d'Alcoi us desitja bones festes de moros i cristians. Destápate un mini y no te cortes. La española clásica es con toda la energía. Elige tu mini momento. Como ninguna. Unió Alcoyana Seguros us desitja bones festes de Sant Jordi. Vine, és fàcil estar segur. I ahí en aquesta imatge ja tenim a Geraldos, Gabri, els Geraldos que, com diem en la retransmissió de la relíquia aquest matí, anuncien que ja ve l'acte. Els Geraldos són protagonistes en tots els actes, perquè sempre estan ahí, són els que anuncien aquesta arribada, en aquest cas, d'esta processó general, que recordem, per si la gent s'acaba d'enganxar ara la retransmissió, s'ha retrasat. 30 minuts, tenia que començar a les 7:30, com ha començat a les 8 per aquesta pluja que hi ha hagut al principi. Bé, bueno, i també recordar el que estava dient Paco, que és més curtet, que no pega la volta per Sant Nicolau ni Praça, Ramon i Cajal baixa, ni baixa per Sant Francesc, sinó que retalla per ací, per on està la realització de pàgina 66, en el carrer Sant Francesc, i baixa per mossèn Torregrossa, com si diguérem, la processó de la relíquia, però a l'inrevés. Ahí estan els Geraldos. Comentar un poquiu, si vols, Gabri, l'ordre de la formació. Sí, primer són els Geraldos els que obrin aquesta processó, després vindran els devots, després, seguidament aniran els festers amb aquests ciris i els xiquets, ja estem veient allà els primers devots, i després ja vindran totes les filaes, primer les filaes mores, després seran les cristianes, i tancaran Capità Moro i la seva fila, Alferes Moro i els Miqueros, Capità Cristià i els Bascos, i l'Alferes Cristià i els Mossàrabs. Després ja serà el torn, com sempre, membres de l'Associació de Sant Jordi, com no, el Sant Jordiet, la imatge de Sant Jordi, la relíquia, i després ja el clero i les autoritats. Aixina, eixe ordre té la processó general d'avui. Jo el que voldria ara és que Paco ens preparara algú del públic i alguna de les persones que estan mirant eixa processó per a que ens conte un poquiu, bueno, pues, com s'ha vist d'esta vesprà, que si pensava que la pluja respectaria encara que en aquest horari diferent o com. Paco. Val, pues la veritat és que, per exemple, si tenim unes persones del públic que ens poden comentar un poquiu com veuen la professió de l'Aulla, nosaltres podem entrar. Pues que mos ha fastidiat, però es fa. Perquè hem agarrat paraules, tres o quatre, per nosaltres i per algun necessitat més. Molt bé, perfecte. Nosaltres som més alcoians, som alcoians, ni més ni menys. No mos assusta. Molt bé, moltíssimes gràcies. El que estava comentant-me, no? Que quatre gotes no mos tiren a res. Nosaltres no mos assusta l'Aulla. Nosaltres som de canyó fijo. El paraules en el bolso. En el bolso i avant. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, adeu. En el paraules i avant. Està clar, Paco, que, bueno, pues que estem acostumats, és abril i té que ploure, no? Exactament. Ja forma part un poquet de la nostra idiosincràsia, no? Com diuen, el castell té que banyar-se, pues bueno, s'ha banyat en festes. La veritat és que han sigut un moment de... sí que ha hagut prou pluja, però bueno, afortunadament els núvols estan un poc coberts, el cel està un poc cobert, vull dir, per núvols, però jo crec que aguanta ja, ara ja no tenim més àvia. Bueno, que siga de veres. I el que anem a fer ara és comprovar el pronòstic del temps, eixe temps que ens ha... Gabri, puc dir fotut en una processó? Home, no sé jo si seria la paraula fotut, però sí que ens ha fastidiat, jo us ho avisaria un poquet. Bé, doncs ha fet això respecte a la Diana dels Cavallets, una llàstima, eixe acte tan entranyable. Anem a veure, tenim ahí ara en pantalla, ara posem aquest pronòstic que diu, deixa'm que m'arrimem a la pantalla, que diu que estava previst que ploguera, però que ni a les 21, ni a les 22, ni a les 23 té que ploure. 14 graus, 13 graus, bueno, el que estem acostumant-se aquests dies, no? El que passa és que poso que fa sol.
i ja no són hores de que hi ha molt de solet. Però bé, lo important és això, que no continuï ploent, que ha sigut una ruixó que ens ha assustat, que ha fet que els cavallets no pogueren eixir, no pogueren desfilar, però que no per aixes gotes, no per aixa pluja, tenia que parar aquesta processó. S'ha tingut que retallar l'itinerari, no passa res. Però l'important és que la gent isca i que es faci la processó i que n'hi hagi també públic, perquè públic hi ha en la plaça Espanya, hi ha també en Sant Llorenç, estem nosaltres mirant per la finestra. Sant Llorenç, acaba de mirar per la finestra, n'hi ha dos files i mitja de persones. Per això, que l'important és això, que la gent isca, que la gent sàpiga que la festa continua i que la pluja no va parar a ningú. I ara mateix, a part d'aixa gent que hi ha en Sant Llorenç, en la plaça, esteu també darrere de la tablet, del mòbil i de l'ordinador, veient aquest directe de Pàgina 66. Sí, ara anem en les dades, però Paco té un protagonista, una persona del públic. A veure, Paco, què es contes? Estic així a l'altra part, me estabais comentando que venís de Jaén. Explicándoos bien esto. Somos de Alcoy. Sois de Alcoy. Oh, mira, ya tenemos a la iluminación. La enramada. Pero el tema Jaén, ¿cómo estaba? A ver, explícame. Porque tengo una amiga fuera y le estoy enviando todo lo que se hace en Alcoy para que se vaya enterando lo que es la fiesta de este pueblo, a ver si el año que viene tenemos suerte y viene. Ah, muy bien, perfecto. ¿Y por Facebook y por Internet? Y por WhatsApp enseguida. Enseguida. Ella está... 66 que nos siga, ¿no? Claro que muy bien, muchísimas gracias. Faltaría más. Muy bien. Oye, ahora la procesión... aguantará el tiempo, seguro. Claro que esperemos sí, claro, que aguante, sí. Esperemos, porque si no, San Jordi es lo más primordial. Tiene que lucir el traje. Claro, claro. Muchísimas gracias. De nada. Gracias, muy amables. Ahora. Esperem, Paco, esperem que continuï. A veure, fes-me una miraeta, una ulleta cap al cel, a veure. Si, Paco, tu penses que... Ens respeta, no?, conforme diu el pronòstic. Sí, no, la veritat és que sí que veus un poquet darrere del campanar i sí que veu ahir la cara un poquet fosqueta, núvol, un poquet prou apretat, però, per exemple, just enfront, la veritat és que està més o menys despejat. Jo crec que ja les prediccions eren sempre que no havia pluja i si hi havia un poquet de pluja era justet en la vesprà del dia avui, que ha sigut tal qual. Jo crec que ja a partir d'ara ja la cosa començarà a despejar-se. Sant Jordi intercedirà un poquet i deixarà que moure el carat, que el Sant Jordi pugui lluir bé el seu traje, com es comentaven aquestes dues xiques del públic. Els membres de la fila Llana Gabri, que són els que ara mateix estan en pantalla. Són els primers, efectivament, els membres de la Llana, els que acompanyaran a aquesta processó, són els primers que han set en la primera fila, que estan en aquesta processó general, que recordem, per si no ho sabeu, per si és la primera vegada que entreu, hashtag FestesAlcoi 2015 P66 per a contar-nos tot allò que vulgueu respecte a la festa, respecte al dia d'avui, la processó del matí, la processó de la vespre, sobre coses de la pluja, si voleu, o qualsevol cosa des d'allà on estigueu. Comencem a sentir la música. Els nostres companys ens diran de seguida, bueno, això és la Unió Musical, perquè és la banda que acompanya la Llana. Ara els nostres companys ens diran quina música estem escoltant. Ahir baix tenim un nombrós número de companys. Ahir baix, ajuda'm, Gabri, a dir-te. Sí, no, hem vist ahir a Sol Roca que estava organitzant a la gent. No, em referia al nostre equip, per exemple, Lucía, sí, no. Pardo està en una, sí, de les càmeres. Jo com ha vist de la imatge, ahir a Sol Roca fent una foto, sí, però el nostre equip, com ja sabeu, ahir estan en les càmeres, està Lucía Pardo, està Félix García i està Nadia Montava. Jorge Hinojosa està ahir fent de comodín. Fent de càmera, fent d'ajudant. Com no, està Paco també, Paco Gulló en el seu micro inseparable. Així dalt, en la saleta de Sant Llorenç, està Elisa Ponsoda, que és la que coordina tota,
tota la publicitat, està Jorge Cloquell en la realització. I així estem, els dos que vos hem parlat des de l'himne fins al dia d'avui, que demà també estarem amb vosaltres, Ramon Requena i Gabriel Llacer. Sí, perquè és important recordar-ho. Demà, les dues ambaixades, a les 9 i mitja, la primera i de vespre, estarem a les 4 i mitja. I després, a les 8 i mitja, l'aparició. Sí, aquesta aparició que tancarà la festa, però que és un moment molt màgic per a fer-ho amb aquestes fletxes que deixen del castell. Paco, estàs molt prop ja de la banda, Isa, o la banda està molt prop de tu ja, no? Ja comencem a sentir ja la primera música, però jo vull parlar amb Jordi. Hola, Jordi. Hola. Hola, com estàs? Bé. Bé, esperant a veure Sant Jordiet? Sí. Molt bé. T'ha agradat ja? L'has pogut veure antes o no? És la primera volta ara? Sí. Ah, molt bé. I les festes? Què és el que t'ha agradat de les festes fins ara? És que jo no he estat així. Me catxis la mà. O sigui, aquest és el primer càrrec, no? El primer acte que vas a veure, sí. No? Molt bé, doncs el deixa perquè a la teva germana què mos diu? A veure. Mos diu la teva germana. Ai, mare, que vergonya, eh? Li agarra. Com li diuen a la teva germana? Carmen. Li diuen Carmen. Carmen i Jordi, els dos, eh? Molt bé, molt bé. No, molt xulos, eh? Els pares estan així escoltant-vos. Hola. Que m'escoltar, no? Que Sant Jordi et dimisca, sí, sí. Ja, el més ràpid possible, eh? Sí, sí, no, molt bé. Gente, moltes gràcies, família. A vosaltres. Vale, vaig a veure. La processó que continua passant, estem veient-la en una ubicació amb dos càmeres ahí en la plaça Espanya i una altra des de l'Ajuntament per a aquesta toma més general, per a poder tindre aquesta visió més conjunta que ens dona un poc de context. I el que hem sentit era Unió Musical interpretant Gabriel, 23 d'abril. 23 d'abril, que ha sonat allí amb la Llana. I ara tenim una nova fila passant per davant de les nostres càmeres. És la fila Chano. I Paco, que té protagonista. Paco, avant. Hola, buenos. Estem bé ara, per exemple, a la fila Chano. L'àvia no pot amb vosaltres, eh? L'àvia no pot mai a la festa ni a la il·lusió dels festers, i no podrà mai. Molt bé, perfecte. Sant Jordi mos ajudarà. Sant Jordi sempre serà al nostre costat. Molt bé, moltes gràcies. Fester de la fila Chano, que ens ha comentat això, que la pluja no pot en la festa mai, ni podrà. I Sant Jordi mos tirarà una maneta, segur. Bé, algo màgic n'hi ha, o algo especial n'hi ha, perquè, bueno, ha deixat de ploure Gabri justament en el moment, no? Ha deixat de ploure quan tocava deixar de ploure allí Sant Jordi, com no, tirant una maneta sempre per a que la festa continuï, com ha dit el fester de la fila Chano. Paco, el veig, sí, en efecte, és la fila Verge la que ve a continuació. Exactament, a les Verge, Lluís Vidal, de la fila Chano. Lluís, com estàs vivint aquestes festes? Hola, molt bé, Paco, molt bé. D'un punt de vista diferent, eh? Més tranquil. Més tranquil, eh? Tindré ocupació un altre any i un any participem en la fila d'altra volta. Ha pogut altra volta estar tranquil. Bueno, ara ho veiem, respeta, no? De moment sí, hem tingut que acortar la professó, però bé. Val la pena, a disfrutar. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies, Paco.
la fila magenta. Que guay està de celebració, Gabri, 150 anys, ahí en la desfilada van veure una esquadra especial. Sí, eixa celebració. Va ser aquest moment en el que jo el preguntava per això, no? Cada any n'hi ha alguna celebració, totes les filades tenen aniversaris, tenen centenaris, bé siga una esquadra, bé siga la fila en general, bé siga alguna peça musical. I aquest any li toca a la fila magenta aquest 150 aniversari del que vam parlar ahir, i són els que estan ara desfilant per davant de les nostres càmeres ahir situades en la plaça d'Espanya. I ara el que fem és que Paco té algú per ahir preparat. Paco, avant. Sí, la veritat que el 150 aniversari de la magenta jo crec que és una celebració i l'heu celebrat per tot l'alt. Lo que han pogut, sí senyor. Fet ahí. Poques diners han fet lo que han pogut. Oh. I crec que va quedar pues, digne i bonico. A més ho vau treballar molt a nivell històric, peces ahí realment històriques, l'esquadra. Sí, sí, tot ha sigut buscant la celebració de 150 anys, que crec que és molt, molt, molt important. Molt bé, perfecte. Sobretot pues, pels festes del coll. Podeu estar molt contents. Moltes gràcies a vosaltres. Eh? Això és... Celebració de 150 anys i la magenta, Gabri. I ahí tenim el Fila Cordó. La Fila Cordó, els cordoneros, que també són un bon grapat. I eixa ploma que tenen dalt és molt característica i és una imatge molt, molt bonica. Vore totes aquestes plomes com pugen pel carrer, i amb les nostres càmeres ja sabeu que agarrem tots els detalls. Ahí veieu l'estandard de la fila. Després de la fila Cordó, Gabri, la desfilada continua. Continua i continua amb els ligeros. Estan pujant totes les filades mores, són les primeres en encetar aquesta processó general. Allí veiem l'estandard, queda ben clar qui són. I la veritat és que, mira, l'enramà fa ja uns minuts no ho havíem dit, que està encès allà per a que tot siga... Tot siga preciós en aquesta processó general, que per als que acabeu d'entrar es retalla el recorregut degut a que ha tingut que començar a les 8 i no a les 7 i mitja per culpa de la pluja, i anirà retallada per Sant Llorenç i ja baixarà cap a mossèn Torregrossa i farà el recorregut habitual. Conteu-mos coses, a on esteu, què feu? El hashtag per Twitter, festes... Ai, que no me'n recorde. Festes al Coll 2015 P66. Per això som massa uns quants. Serà perquè no ho dic. També n'hi ha molta gent, és just dir-ho, que, bueno, pues que ens ha comentat coses per Facebook i les hem llegides. I moltes gràcies a tots. I tenim en compte. El que passa és que la immediatesa del directe fa que, bueno, pues tirem-me de Twitter. Hi ha molta gent que no té Twitter i ens ha dit ai, és que no tenim Twitter, però... I deixa'm... Mira, anem a comentar, Gabri, un fet... Digues. D'un cas, una persona que ens envia correus electrònics, i crec que és algo tan especial que val la pena que ho comentem en antena. Val la pena. Sí. Comenta. A veure, saludem, perquè segur que està ahí, a l'altre costat, a Francisco San Juan, que viu en França, que té 82 anys i que després de cada retransmissió
ens envia un correu contant-nos com ha seguit aquest acte, des del cartell està fent-ho. Estem llegint-los tots, estem llegint tots aquests correus que són molt bonics. I de fet, bueno, anem a comentar el del dia de l'entrada dels cristians de matí, que és dia, ha estat enganxat, ahir ha estat seguint tot el rato, tot el matí, tota l'estona, ha estat mirant la retransmissió en directe, bueno, ens donava l'enhorabona i coses molt boniques, però ha estat ahir, ara que tinc 82 anys, la meva dona, pot ser que es divorci, que em demani el divorci, perquè me s'ha cremat el dinar mirant l'entrar i diu que què faig tot el dia ahir, davant sí, de l'ordinador. Si li se va cremar el dinar per estar mirant la nostra retransmissió, jo ho aprovo això, jo, ojalà li se cremara totes les voltes, perquè això vol dir que està agradant-li tot allò que està veient, perquè està veient les festes del seu poble, està vivint-les, encara que siga des de molts quilòmetres. I jo crec que està avui també seguint-nos, perquè tinc així el nostre panel d'estadístiques i París, Verriers-le-Buisson, una altra persona en França, quatre persones en la Provença, ja el dic. Jo crec que el nostre amic serà un d'aquestos que està seguint aquesta processó general que estem retransmitint en pàgina 66. Ahí estem, i el que anem a fer ara és comentar a Paco, o sea, connectar amb Paco, a veure com continua per ahí baix la processó. Pense, Gabri, que Paco no està sentint-nos ara. Sí, sí que el sent, sí que el sent. Ah, sí, ah, sí, bueno, que el sent. Com està? Conta'm, com esteu? A punt que comencen els avencerrajes, conta'm un poquet. Pues res, ara això, estem anant en la fila d'avencerrajes, que la veritat és també una de les més conegudes així en el coll. L'àvia no pot amb vosaltres, eh? No, de moment està respetant. De moment... M'ho ha donat un sustet, m'ho ha donat. Sí, però és previsió, no ha sigut. A les 7 ha parat i entonces paga molt, no passa res. S'ha tallat un poquet de recorregut, però bueno... No, però bé, està bé, estupendo, molt bé. Molt bé, perfecte, moltíssimes gràcies. Adéu. Ahí continua la processó. Estan en pantalla els avencerrajes i mira, el nostre paperer de capçalera. Este senyor era veí nostre en l'anterior ubicació i continuem veient-lo tots els dies. Oh, això és una costella particular. Ahí estan els avencerrajes en aquesta processó i Paco té una persona per ahí ¿Qué tal? En la hola. Que parlar. Hola Juan, ¿cómo estem? De categoría. Estan en tots els puestos, fa no res esta vez ahí en el collao. Pues mira, ¿sí? Lo que toca. Molt bé. Com el collao, lo que toca. Molt bé, perfecte. És Juan Serrano, sí, sí. No el veiem i és important que diguem qui és. És difícil, ahí un poquet va d'incògnit. Bueno, i la seva dona, a més, aneu els dos ahí fantàstics. Pues sí, disfrutant de la processó i com el collao, pues bueno, orgullós d'estar així servint al nostre patró. Per l'esprada a l'Alcoyano, o sea, de matí a l'Alcoyano i de l'esprada. Bueno, ha tirat una maneta este matí, no? Sí, un penalti, sí. Un paio... Sí, la parada de Jero ha sigut espectacular i molt orgullós de treure esos tres punts que ens feia falta. Buah, encara estem ahí. Sí, vamos, sí, estem vivos. Vamos. El equipo de la moral está, eh? Mos costarà que mos tumben, eh? Hasta el final, ni l'Auia ni resultats, anem per totes. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Un saludo. Saluda també a Mari Salón, que està per ahí. Ah, ja l'he vist, el llum, però l'he vist. Bé, Gabri, no pot evitar-ho.
Està clar, és el que ens contava Antonio Soriano amb un tuit ahir durant les entrades, que trobava a faltar aquest apunt esportiu de Paco, i ahir ja en va clavar uns quants i avui, a la mínima que ha pogut, ha fet el seu apunt. Ahir ha parlat amb Juan Serrano, president de l'Alcoyano. Els avencerrajes que finalitzen i la processó continua en Marrasqueig. Marrasqueig, protagonistes en la festa aquest any. Ja vam parlar ahir d'eixa Diana. Eixa Diana on per primera vegada va haver una arrencada amb una esquadra femenina. Tots els vídeos de la festa, sabeu que podeu veure-los en pàgina 66. Una vegada ja han fet el directe, podeu tornar a revisar tot allò que han fet, perquè el que no han fet en directe ho teniu gravat, fet editat el vídeo, ho teniu tot, per a que no us perdeu res de res. Sí, també és important dir que aquest vídeo que estem veient en directe, només acabem, es pot veure i que demà encara es veurà millor en alta definició, que tarda en acabar de processar-se, no?, i acabar de preparar-se. Sí, sempre hi ha que esperar un poc, perquè el bo s'ha de fer esperar, i aquesta qualitat en HD és veritat que tarda un poquet més en fer el renderitzat que diem nosaltres, i després per a pujar-lo a internet. Hi ha que esperar, un poc. Estaves dient, ahir tenim a qui va fer de cabo la Diana, la vaig entrevistar. Estava super emocionada. Era un grupet d'amigues que feia molt de temps que estaven ahí. Estaven lluitant i ho van aconseguir. Va ser un moment molt bonic perquè la plaça estava unida, no? I mira que ha costat anys i, bueno... Sí, ens contaves, tu que vas estar allí, que va ser un moment molt emotiu. Sí. I de segur que elles el van viure molt, molt, molt. Bé, doncs anem a veure... Paco està per ahí, està fent-me senyals de fum. Conta'm, Paco. Jordi Linares, jo crec que en el moment jo crec que estan sent unes festes quasi històriques. Ara en el temps s'assentarem i ho mirarem, però estan anant a un nivell altíssim. La veritat que sí, tant el que és la posada en escena en el carrer, com la representació, la serietat en què està duent-se a terme les coses. Felicitar a tots els que han organitzat les festes, a l'Associació Sant Jordi i a l'Ajuntament, perquè la veritat que la cosa està anant millor que millor. Molt bé, des del teu punt de vista, un poc com a president de l'Associació de Turisme d'Alacant Interior, també importantíssima, no?, la presència de turistes. Sí, sobretot la serietat i les coses com estan fent-se va molt bé per al turisme, esperem que continuï així la cosa i que la gent del poble estigui contenta i també els turistes que vinguin puguen estar contents de lo que veuen, que realment sigui una festa en tradició i en identitat, que això és el que volem. Molt bé, perfecte, Jordi, moltíssimes gràcies. A tu, bona esperada. Jordi Linares, Gabri, l'home de les tres aficions i que, com van dir en el perfil del Pràctico Magazine, no? I sí, que si sí, pot, sí. Les enjunta. I que, sí, efectivament. Veure, va, anem a repassar-les. El turisme és uno dels seus leis motius de vida. Les motos, jo no recorde. La Vespa i la festa. Rima i tot, eh? Mira, sí. Eixe perfil magnífic que li van fer, una foto xulíssima. Si voleu veure-ho, ja sabeu, Pràctico Magazine, una revista que... Ha publicat en pàgina 66 això ja, no? Sí, sí, està publicat. També podem veure en pàgina 66, ja sabeu que Pràctico Magazine, tot el que isca en la revista, en paper, després, unes setmanes després, podeu veure-ho en pàgina 66. El hashtag Festes al Coll 2015 P66. Ho ha dit a la primera, tot seguit, i m'he recordat. Ai, si voleu... Un poc més i t'esperes a l'aparició per a saber-ho. Sí, bueno, demà segurament m'he oblidat. Ai, segur que podeu contar moltes coses de com esteu veient la processó general, d'on, i bueno, i si esteu així en el coll, o esteu de viatge, o torneu i veniu, o esteu en l'altra part del món, té igual. Ahí, mira, anem a sentir, ara que estem en la música damunt. We'll be right back.
Acaben de passar els berberiscos per davant de les nostres càmeres i just darrere d'ells venen els benimerins que tancaran la desfilada dels moros. Evidentment faltaria la fila del capità i de l'alferes, però tots els que no tenen càrrec este any, tots els moros, acaben així, amb el pas dels benimerins. Ahí està la música. I Paco, que ens té un convidat, a veure, en qui estàs? La veritat és que jo crec que l'acte de Sant Jordi, lo de les claveis cada volta està sentant-se, bueno, jo crec que ja és indispensable, no?, des de la festa. Hola, bona vesprà. Jo crec que sí, a més és un acte molt, molt bonico. Estèticament preciós. Perquè el Sant Jordi també agraeix. Al mateix temps. Bueno, els benimerins, com tenim, mos aguanta el temps o com? Esperem que acabi d'aguantar el temps, perquè si no les pegarem un remuixó, eh? Però bueno, nosaltres som forts, eh? Àvia i tot, no passa res, eh? L'àvia n'hi ha que aguantar-la pel públic. Pues se quedarà en el plat un poc de banyet. Bueno, però és igual, n'hi ha que aguantar-ho. Molt bé, moltíssimes gràcies. Molt amable. Paco. Perdona, sí, dis-me. Sí, cauen unes gotetes, no? Veig jo para aigua nobel. Sí, sí, la veritat que són molt fines, són gotetes molt fines, però sí que és veritat que està caent alguna goteta. Ara estem passant així per la música, però bueno, portem ja, han començat els cristians, ara ja tenim així els contrabandistes, els andalusos, i jo crec que, bueno, jo està traient les paraules les dones perquè el monyo no se faci. Ja me caig, la mare. Ai, el cardà. Que damunt és el seu cumpleaños, avui. Miguel, quan reig, com estàs? Hola, jo molt bé. I damunt, en la teua neteta, també. Sí, sí, mira, gaudint de el dia de Sant Jordi, celebrant les nostres festes. Molt bé, perfecte, felicidades. Moltes gràcies. S'entereu de tot. Saben tot, saben tot. Tot. Com li diuen a la neta? Carla. Carla, bueno, Carla, com dius tu? Què dius tu? Mare, quina cara més xula. Molt bé, m'alegre, bé veure-vos. Moltes gràcies, adeu. La fila contrabandistes, que és la que està passant ara, Gabri. Sí, són els primers cristians que passen en aquesta processó general. Hem vist com Paco ha tornat a fer mullaeta esportiva i no para de parlar d'esport, però sempre ens porta protagonistes i en aquest cas també de la festa, no sols de l'esport, sinó també de la festa. Ahí tenim els andalusos, els contrabandistes. Ja vos ho han dit, la primera fila cristiana que desfila en aquesta processó general i just darrere, ja els sí, veiem tenim ahí. Tenim ahí la segona. Els asturianos són els que estan pujant ara mateixa per la plaça d'Espanya. Estem ahí en aquesta segona part de la processó. Anem a sentir esta banda. Esteu seguint, així en pàgina 66, la processó general. Duem prop de 3/4 d'hora de retransmissió, estem a la meitat un poquiu més del seguici d'esta desfilada, d'esta processó. Són les 20:45. L'Ajuntament d'Alcoi us desitja bones festes de moros i cristians. És l'Espanyola una aceituna como ninguna. Sí. Rellenas. Y con minifalda. Son la española. Tu mamá siempre ha estado muy al día. Qué suaves. Hoy como ayer. La española como ninguna.
Unión Alcoyana Seguros us desitja bones festes de Sant Jordi. Vine, és fàcil estar segur. La fila Sitz, sí, Gabri, que és la que tenim ara en pantalla. Acaben de passar els asturianos i ara és el torn dels Sitz, que en aquesta imatge es nota que són moltíssims. Ahí tots amb el seu casc, les dones amb el... Cada vegada més paraigües. Sí, sí, de veres. I només passen aquesta fila, els Sitz ja estem veient ahí darrere, venen els llauradors, els maseros. I tenim que dir-ho, esteu veient com la gent està obrint els paraigües perquè està caient alguna gota. Paco ens ha comentat per allà baix que... Anem a preguntar a Paco si plou molt o simplement és allò de protegir el cardat. Veig jo massa paraigües, Paco, jo crec que és algo més. Jo crec que porteu la caputxa, jo crec que res, no? Un poquí està ahí alguna goteta, però això no res, no? Això és devoció, això tens que viure des de dins i sentir-ho. Exacte. Tornem a aprofitar-ho, en què plaga. Que mai els canviarem. Ja, de aprofitar, no? El dia de descans tenim per descansar. No. No, no el tenim per descansar. Per desgràcia no, però... Vale. Això n'hi ha que disfrutar els tres dies. Veritat. I sentir-ho, que és el més bonic. De forma intensa, molt bé. Feite, ahí els urmans, amunt els urmans. Gràcies. Adéu. Qui parlaves, Paco, que no t'han vist? Sí, sí, doncs ha començat la fila Guzmán, ara ha transcurrit en ells. La veritat és que, com es comenta, no? L'àvia, doncs això, és un mínim detall i per damunt està la passió i la devoció, no?, per aquesta festa. Pues sí, i tant està aquesta devoció. I bueno, jo el que vaig a demanar és que no t'allunyis tant del punt de la base del micro perquè es perd un poquiu la senyal. Ara estem veient, Gabri, estem veient... Els Guzmans. Els Guzmans. És la següent fila que està passant ara per davant de les nostres càmeres. Aixos paraigües que, bueno, ja han comentat que la devoció guanya a la pluja i com tampoc és molta pluja la que està caient, la processó té que seguir endavant, s'ha retallat el recorregut, no passa res, acabarà sense problemes i tots contents per acabar aquest acte del dia d'avui dedicat al patró, dedicat a Sant Jordi. En pantalla, ara són els Almogàvers els que pugen per la plaça d'Espanya. Ahí veiem els estandards que porten les filaes. Eixe en concret és el de la fila que ve darrere dels Almogàvers. Són els navarros els que pugen. Jo crec que van prou apegats una fila amb altra pel tema de la pressa. Sí, n'hi ha pressa, jo crec que es nota la pressa un poquiu, no, Paco? A veure, sí, per exemple, assistem en Gavi Barrachina, a la fila Navarros, i, bueno, jo estàvem dient que ha estat Xicotius, ahir en Auia... Xicotius, els majors, n'hi ha que acompanyar a Sant Jordi. Com siga, molt bé. Esperem que no faci més. Molt bé, no, té que parar. Pararà ja, tot siga per Sant Jordi, Paco. Unes gotetes, moltíssimes gràcies. Gràcies. Vale, vaja molt bé, adéu.
jo voldria que tu que estàs ahí baix, que en comentaris. N'hi ha, o sea, està plovent prou, no es veu. Ara buscarem si acaso alguna imatge d'una un fanal, a veure si davant d'eixa llum es veuen les gotetes, però jo que voldria que tu, que eres el que està patint, no? En digueres si està plovent molt o poc. No, home, la veritat és que és això, són gotetes. La gent està en esperar que és obert i tal, però estic al costat dels festers i la veritat és que pràcticament notes que cau alguna goteta damunt, però que no és res, vamos, que la veritat és que és veritat també que ara s'ha girat l'aire i aquest aire pues, està fent que pues, igual porta xau i un poc de costat. La veritat és que no, està fent encara, aguanta el temps està aguantant, el temps està aguantant-nos. Ai, que aguante el temps, Gabri, i continuem en la processó. Que aguante, estava dient, perquè queda poc. Ara estan passant les tomasines i queden poques filades per a passar per ací davant, per a acabar aquest recorregut. És de veres que tenen que l'han fet més curt, el recorregut que van per Sant Llorenç, però tenen que completar-lo. Així nosaltres estem situats en un cantó de la plaça Espanya, esteu veient el castell al fons i és això, queden poques filades i el que estava dient el fester que hi ha que acompanyar a Sant Jordi i té que continuar aquesta processó. Hem tingut un plano d'un fanal ahir en la plaça d'Espanya que ens ha posat el nostre realitzador Jorge i apenes es veien gotes. A veure, Paco està per ahí, té... Em veu ara, no? L'estandarte dels muntanyesos. Sí, ja sé que el veiem, ahí en l'estandarte, però... Hola. Bueno, ¿qué? Muy bien. Intentando terminar la velada de esta tarde. La procesión, a ver, procesión, que podemos, a ver, que el tiempo pueda acompañar. A ver si no llueve. Esperemos que no llueva. No, pero así todos nosotros enseguida. Bueno, seguimos nosotros con la fecha. La calle. Esto tiene que pesar un poco, esto, ¿no? Pues, sí, un poquito. Y con el aire este, más todavía, sí. Es complicado. Es complicado, la verdad. Bueno, es que no. No hace falta que vayas al gimnasio. No, hoy no. Esta noche voy a dormir con el brazo un poquito. Muy bien, todo sea por San Jordi. Que sí, sí, no, pero San Jordi es lo que hace falta. Bueno, molt bé, moltes gràcies. Vale, hasta luego. No sé jo, Gabri, si aquest estàndard pesarà tant o sí, o tu... Sí, sí que pesarà. Jo diria que sí, perquè a lo millor l'agarres al principi i dius, ah, això no pesa, però hi tindré que portar-lo durant tot el recorregut, tota aquesta estona. Jo crec que al final pesa, els braços ja no poden suportar tant de pes. Així el problema que tenim és que, bueno, sembla que no plou tant. Jo mire per la finestra i veig que tampoc. Mira com ara hi ha unes persones que tenien el paraigües obert que l'han tancat. El plano aquest que tenim, jo he vist com... Com Paco de vegades diu que no passa res i... Sí, no, però així, pues... jo crec que esta volta té raó, que no estan caent dos gotes i jo crec que quasi ja ni cauen aquestes dos gotes perquè apenas queden un parell de paraigües. Pot ser. Allí al fons veus aquesta gent que està així... Però també tens que n'hi ha menys gent, a veure, Paco. Sí, però... N'hi ha menys gent, més gent... Plou, no plou. Sí que és veritat que pues, el públic se n'ha anat un poquiu, però és que també tenim un mèrit, són els músics, eh? Esteu així, en els instruments, donen igual, avant, allà. Acabarem la professora que puguem. Estem un poc gelats, però un poc empanyats, però bé. Però val la pena, l'Orxa, la banda de l'Orxa. La banda de l'Orxa ahí a tope, en el Montañero, llavors igual acabem. Som els més valents, els orxanos. Home, tu ja sé massa que som els campions. Una salutació al tio Jordi Croquet. Ahí, molt bé, està la banda. Quan ha començat, dic, segur que la conversa acaba Gabri dient salutacions a Jorge Croquet. Ha anat a buscar-los expressament, ha dit a veure on està la banda de l'Orxa perquè tinc que agarrar algun membre i parlar i com no eixa salutació al nostre realitzador Jorge. I Ramon, digues. Tenim un tuit per ací de la Fila Mirons que diu enhorabona a Ramon Requena per dir correctament el hashtag Festes al Coll, 2015, P66. Bueno, jo entre les meues habilitats no està ni recordar les coses ni parlar massa bé.
per tant, i mescle les paraules, les xifres, totes aquestes coses en el hashtag eixe, que té almenys 15 caràcters, festes al COI 2016... No, serà, festes serà tot llarg... al COI 2015, P66, encara que promet que ho estic llegint, però bueno, cada uno tenim les nostres habilitats i els nostres defectes. No pare de sentir per línia interna una paraula i és pas, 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 Paco, avant. Hola, Luis, padre de Sergio del Olmo, uno de nuestros deportistas más, la verdad es que está internacional ya total, ¿eh? Sí, pues sí, mira, ahora mismo me acaba de avisar que se va el mes que viene a Turquía, antes de ir a Estados Unidos. Ostras, qué chulo, mira, ¿ves? En primicia, ¿no? Comenta, ¿no? Muy bien, sí, sí. Se va a Turquía, muy bien, al universitario. ¿Al universitario? No, al universitario, no. El universitario es Corea. Ah, verdad. Muy bien. Internacional absolutamente. Bueno, y fiestas, eso, ¿no? Aunque caigan un poquito unas gotitas, aquí aguantando, ¿no? Nada, esto no es nada. Aquí aguantamos carros y carretas. Lo que haga falta, ¿no? Lo que haga falta. Tenemos a la imagen ya dentro de poquito, ¿no? La podemos ver, ¿no? A Sant Jordi, ya podemos ver los carros. Sí, sí, ¿no? Pero sí, abans d'això, Paco... Quedan un par de filas y ya los cargos y el Sant Jordi. Muy bien, perfecto. Pues muchísimas gracias. Ahí es Creuach. A ti, muchas gracias. Hasta luego. Bueno, expliquem qui és Sergio del Olmo, que no tot el món té per què saber-ho, un gran esportista, però Paco, el deixe 5 segons per dir això, Paco. A veure, qui és Sergio del Olmo? Sí, no, la veritat és que Sergio del Olmo... Pots mirar a càmera, eh? Sergio del Olmo està mirant-me, està enfocant-me. Nadia, no, bueno, la veritat és que Sergio del Olmo, a part de ser un xaval fantàstic, està en la Blume, en la residència Blume en Madrid, en el CAR de Madrid, i la veritat és que en el tir en arc és una de les nostres grans esperances esportives per aconseguir arribar a aquests Jocs Olímpics que tots volem, no? Si no, Rio de Janeiro, en l'entrevista m'ho va dir, si no, Rio, Tòquio, segur. I este era un pare, Luis, i la veritat és que també fa molt, no? Que el pare tinga les coses clares, el fill també ho té. I tant que sí. Gabri, bueno, pues... Ahí tenim... Mira, escolta la música. Està molt propi. Acaben de passar els alcodianos. Paco estava parlant amb un membre dels creuats, el pare de Sergio del Olmo. Han passat creuats alcodianos i ara els següents en passar seran els aragonesos, que tancaran eixa desfilada de les filaes cristianes i deixaran pas als càrrecs i a les seues filaes, evidentment. Encara tenim ahir alcodianos. Estan contant-nos els companys des de la plaça. Fixa't en aquesta imatge, això mateix, fixa't les capes dels alcodianos que s'havia girat aire, no? I que de vegades l'aire és encara més incòmode, no? I si hi ha un poc d'humitat i de quan cau una goteta, doncs... Pues, ara aquest vent s'emportarà, els paraigües que hi ha gent oberts per allà, però... que ja no hi ha quasi, eh? Jo veig una persona que encara, jo crec que no s'ha donat compte que no cau ja cap gota. És que baix del paraigües està més calentet, eh? De veres, i inclús a lo millor tapa un poquet d'aixes ratxes de vent. Bé, i Paco, ahí estan els alcodianos darrere. Es aragonesos y es Carrex, Paco. La verdad es que tú sabes que a mí el deporte en tiramol, el sport en tiramol. César Puig, ¿cómo estás? Presidente de la Fundación. Muy bien, disfrutando de la festa. En los alcodianos, a tu afilada. La festa y en los alcodianos, sí. Muy bien, perfecto. Han tenido sort, la pluja me lo está respetando, pero ahora muy bien. Es lo más importante, ¿no? El poder ahí rendir. Ahí tenemos ya, yo creo que es Sant Jordi, ya estamos bien, ¿no? Tenemos darrere. Sí, lo portamos darrere. El portamos darrere, está acompañándonos y como el día abans, la climatología está respetando. Fantàstic, per disfrutar de la processó. Molt bé, César, moltíssimes gràcies. Encantat, a vosaltres, encantat. Ahí està, com estava dient César Puig, el president de la Fundació Alcoyano, que ahí estan ja els aragonesos i darrere justament els càrrecs. Venen els càrrecs, estàvem anunciant ja que els aragonesos tancaven el seguici dels cristians, de les filades cristianes,
i ara el que vindrà serà el Capitán Moro i la seva fila, els judíos. El Capità Moro el tenim ara. Gabri, en pantalla. Sí, tenim ja ahí el Capità Moro, Antoni Macià, amb eixe espectacular turban, amb eixes ales daurades. Eixa vestimenta està molt content, el sí. Capità. Mira, quin somriure, Paco, eh? Quin somriure el de Antoni... Bueno, el de... Antonio Macià, el... La veritat és que jo crec que és el somriure de la festa. Sí, sí, és el somriure. I ara estem acabant ja la professó. El temps mos respeta. Bueno, espere que mos respete. Té que aguantar. Sí, sí. Moltíssimes gràcies. Enhorabona. Ai, quines paraules portades, no, Paco? Sí, la veritat és que el pobre està un poquet assustat del temps, és que el temps és fonamental i si el temps mos falla és el que el problema eixe, caig en la mar. Però bé, jo crec que això, jo crec que com diu, el temps mos respectarà i podem acabar l'acte, segur. Si has servit d'algo, Paco, per cert, arrima un poquiu al punt de l'abast del micro, si has servit d'algo la previsió. Diu que no té que ploure més i que fins i tot la retreta esta nit ha de continuar sense cap problema. No hi haurà problema. Exactament. Jo ara ja estem ja veient el Capità Moro, ja mos queden ja els últims càrrecs i ja pronte veurem ja Sant Jordi i les imatges. I la retreta esta nit, a més, una retreta que, com sabeu, està revaloritzada. Bueno, ha buscat l'Associació de Sant Jordi el poder ajudar a les filades perquè participen en aquesta retreta, que era un acte que estava un poquet venint-se, no passava per seus millors moments. I, pues, bueno, gràcies a aquestes ajudes des de part de l'associació, seran 11 les filades que participaran esta nit en aquesta retreta, que és pues, l'acte més divertit, sens dubte, de tots els actes que tenim així en estos dies tan intensos. És la festa, és bueno, pues el moment més lúdic, potser, Gabri, i bueno, pues a veure si aquestes mesures fan que es revitalitzen de nou. No és la primera vegada, saps, Gabri? Sí, esperem, home, sempre hi ha complicacions, però esperem que puga reviure la retreta d'aquests moments que altres anys hem pogut viure, que els festers ho passen bé, que el públic estiga i ho passe bé i que, com bé has dit, que la previsió pareix que va a respectar-nos el temps, que no plourà més perquè s'allunyen les pluges cap al nord del país i que la retreta isca perfecta i que tots es divertisquen, que fa falta. Ara són estos actes més solemnes, més de caràcter religiós, sí. I per què no també té cabuda un acte com la retreta, que és més divertit. I la retreta, que es podrà veure en diferit, es podrà veure demà. Així també en Pàgina 66 anem a gravar-ho i, com sempre, aquests vídeos de cada acte, de cada moment especial de la festa, i demà es podrà veure així la retreta. El que farem en directe, torne a recordar, demà a les 9:30 serà l'estafeta de l'ambaixada. I ara anem ràpidament en Paco perquè té l'Alferes Moro. Paco, avant. Preguntar-li una coseta. Javi, dona gust, els aplaudiments estos. Molt de gust, i perdó per no tindre veu ja, però això va passant factura. Pobret, ja la veu t'he acabat. Sí. Però bueno, en l'àudio i tot, la gent en les paraules aplaudint. Sí, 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 molt d'agrair el públic, perquè sense públic realment no hi hauria festa, i s'han portat molt bé amb mi i en el resto de càrrecs. Molt bé, estàs disfrutant, perquè es nota. Sí, no, molt, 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 disfrutant molt. Molt bé, deixem, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, han tingut eixes paraules de l'Alferes, Paco. Ja de moment dos càrrecs de dos han parlat, Paco? Sí, sí, no, la veritat és que ja lo vols això, no? Que notes ja les veus que estan un poquet preses, els pobres ja comencen a tindre ja eixe cansament. Ara sí, per al nostre costat passa l'ambaixador Moro,
o en Javier Gisbert, que serà demà protagonista en les dues ambaixades que, bueno, que com estem recordant, pues, també les retransmitirem en directe i la veritat és que aquest moment també serà molt important. Este avui és el dia religiós, diguem, d'aquesta part religiosa tan important i demà és el dia de la batalla. Sí, el dia de la batalla i ahí estarem. Estarem en directe. Paco, per cert, vaig a contar-te una qüestió que no té res a veure, clar que té res a veure, però bueno. Ahí veig una fila en la plaça de persones, però així en Sant Llorenç on estem nosaltres n'hi ha diverses files i sent que cada volta que passa un càrrec n'hi ha moltíssims aplaudiments. T'has sentit la meitat, cada volta que passa un càrrec... N'hi ha molts aplaudiments així en Sant Llorenç. Exacte, sí, sí. La veritat és que a l'altura del Calderón el públic està veient això, està veient el mèrit tant de músics com de festers, això, que volen lluir els seus trajes pels que tant han treballat en temps i bueno, pues, l'àvia no està deixant lluir-los del tot. I com us comentava l'Alferes, el públic és importantíssim i aquests aplaudiments pues, fan que la gent ara ja torna a estar a tota volta, per exemple, el carrer i a ple. Ha hagut un moment que sí que la plaça s'ha buidat, però ara ja torna a haver molt de públic, així, en paraules i tot, però públic. La desfilada continua, ahí veiem aquest estandard de la... Filà Domingo Míquez, des Miqueros i el Alferes, està ahí, Paco, ahí mateixa. Paco, Alferes està ahí mateixa. Sí, sí, hem pogut parlar amb l'Alferes, en Javi, i la veritat és que pues, això dona gust de veure-los, de poder sentir-los, perquè són persones que, bueno, que estan vivint un moment inolvidable, que segur que pertenixen, que ja formen part de la seva vida ja per sempre, no? La veritat, el poder tindre aquests moments. I ja una volta passat l'Alferes Moro, ja d'ací ja estem ben al capità Cristià. Ara intentarem parlar amb ell, també. Clar que sí, intentarem parlar de seguida amb ell. I, bueno, pues... Ui, que pressa passen. Ha apretat el plou més, ara, Paco? Paco? Paco, plou més ara, en aquests moments, que veig que van un poquit més a pressa. A veure, Paco, no, perquè ens ha perdut la climatologia i tots els líos del muntatge fan aquestes coses. I jo crec que Paco ara mateix no ens escolta i jo volia saber si ploia més, però bueno, ahí està... Ramon, estic així al costat d'Edu Tormo, del capità per la fila Bastos. Avant. Edu. Hola, Paco, com estàs? Mala cosa. Fenomenal. Sí. Magnífic, una experiència inerrable. Molt bé, perfecte. Estàveu disfrutant tota moltíssim, la família. Moltíssim. Molt bé, moltes gràcies. Està disfrutant molt, està passant bé. I, bueno, multitud de... Ahí per a tindre aquesta imatge que és quasi un record per a tota la vida, Paco. Una imatge com aquesta. I tant, sí. Inenarrable, no? La paraula que millor resumís, no? Este moment, perquè això són, com comentaven, a més, en el seu cas, pues, encara, si ha de per si, és una cosa inolvidable. Jo crec que encara en el seu cas, ja si ton pare ha sigut també capità, pues, imagina't, augmenta molt tots els sentiments. I, bueno, la veritat és que... Clar, és que la de vegades, Paco, que a casa hauran parlat això pensant si algun dia seria el fill, no? I amb una sèrie de coses que no va ser
Exacte, sí, sí. No massa gran. Clar, la veritat és que sempre, no? Bueno, jo no tinc fills, però bueno, sempre t'agrada que una cosa que has fet tu, pues, el teu fill, pues, en qualsevol, diguem, aspecte, pues, pugui estar també o pugui disfrutar d'aquest moment, no? I bueno, pues, en aquest cas, pues, imagina, no? El fet d'ostentar la capitania del bando cristiano, en aquest cas, pues, bueno, la veritat és que sí que és xulíssim, sí. Ahí está. Y ven así a la fila vascos, bueno, todo lo que es el séquit que porta séquit, les dames del capità i les pobretes, la veritat és que també estan banyant-se. Tenen una que s'han posat una capa, les més jovenetes, les majors, no? Les majors estan ahí, aguantant. Sí, senyor Yin, però bueno, les pobres també jo crec que estaran passant un poc de fred, perquè la temperatura tampoc és molt alta. Podem saber la temperatura, no? Mira, anem a dir-ho, a veure si ens poden ensenyar. El así realizador diu, uf, si nos pueden enseñar el termómetro que n'hi ha en la plaza, que un càmera es gire i ens ensenya el termómetro que n'hi ha ahí en la plaza. De totes maneres, tu mos ho pots avançar ja, no? Quina temperatura n'hi ha ahí? Quina temperatura té el termòmetre? Pues, a veure, espera, que estic mirant per amunt. Tu saps que jo estic un poc miope, però jo crec que no són, les són 14 graus són. Sí, 14. Sí, forçant ahí la vista. Ahí estem mig bé, vista, no? Perquè un reflexe... Són 14 graus, però, sí. Però, bueno, si tenim un poquet d'imaginació, ese termòmetre que permanentemente... Ahí Licor 5 que muestra esa temperatura, y cara que desde la cámara nos pilla justamente el reflexo. El micro es el problema. El micro, si vais más bajo, no me escolten. No te preocupes, estoy más escoltante perfectamente, Paco. Molt però bé. No el menejes, això sí, el micro és el problema. Aquí tens ahí que dius que no pots menejar-te. Vale. Què tens? A veure, compta'm. Ara bé, no? Bé, jo crec que Paco... No... No puc. Ho sé. Bé, recuperats està... Gabri, és que... Sí, no, sí. Això de la via interna... De dos orelles per a dos sons és complicat. Això de tindre la via interna per a parlar amb nosaltres per aquests possibles problemes que puguen haver. Al final són tantes hores ja de retransmissió, portem ja 3 dies que fa que Paco ja no sàpiga per quin té que parlar i per quin no. Ui, no té gusanitos, Paco, i això és el que passa. Bueno, Paco, avant, aquí tens. Pues bueno, yo no sé, era tan intenso, tan más, emocionante. Más de lo que más, pensaba, más, bastante más. Pensaba. ¿Cómo están esas fuerzas? Bueno, cansado porque estoy viendo y la capa se está mojando y el peso que llevo detrás es brutal, pero... Bueno, pues mucho ánimo y mucha suerte, gracias. Enhorabuena. Era el alférez, Cristian, Gabriel. Ignacio Herreros. Sí, era Ignacio Herrero, l'alférez cristià, que estava dient això, que eixa pluja anava acumulant-se, eixa aigua en la seua capa i anava fent que arrastrara més pes del normal. Si ja portarà prou pes tota eixa vestimenta que estem anem a demanar, ahí. Sí, anem a demanar als nostres companys que ara quan passe ens ensenyi la capa que no vam veure. Este matí sí que l'hem vist a la posició de la relíquia, però per a veure eixe pes, no? Eixe pes que... del que es queixa, clar, tot això banyet, pues tenen que ser uns quilos, no? Tenen que ser uns quilos perquè, a més, porta detalls en metall i... Mira ahí, ese plano tan guapet com aplaudia la gent. I ara passa ahí la seua fila, la fila mos àrabs. El seu sèquit, el seu boato. Amb els cavallers, també. Està demanant-nos pas. A veure, Paco, aquí tens. No, la veritat és que, bueno, jo crec que la fila mozárabes està sent... esteu ahí, vamos, jo crec que en la alferesia esteu ahí a un nivell enorme. L'any passat, el Sant Jordi, este de l'alferes, que ve el capità. Uf. Però bueno, fet molta il·lusió, molt bé. Molta il·lusió, no? La veritat, i veure a Ignacio disfrutant. Un any estupendo, en lluvia. Moltes gràcies, molt bé. Passen a presentar, Gabriel. Sí, perquè aquesta pluja intermitent apareix, desapareix,
fa que tinguin que anar a pressa, perquè està a punt d'acabar-se per així pel nostre punt, però tenen que completar aquest recorregut que encara que ha sigut retallat, tenen que acabar-lo, tenen que finalitzar aquesta processó. Mira aquest Fester com és, com s'aixuga la ulleta que va caent, però mira el de darrere, ahí entre els pendons l'han vist, entre els estandards, en el xiquet ben xicotiu, el duia al braç fa un moment. Sí, per això diem que esta pluja intermitent no fa que no siga molt pesa aquesta aigua, estem veient com una senyora ara estava tancant també els paraigües. I és sentim, el que diem, ara sí, ara sentim, no, ara sí, ara sentim no. Les campanes voltegen. Ahí voltegen les campanes, Paco, perquè passa pel costat de Santa Maria, o així de Santa Maria, la Miquel, o així de Sant Jordi, Paco. Molt bé, sí, la persona que millor coneix a Sant Jordi és el seu guardián. Manolo, el guardián de Sant Jordi, muy bien, encantado de conoceros. Muy bien, fantástico. Bueno, ya está saliendo ya, entonces... Sí, esto ya es la apoteosis. Muy bien, fantástico. Y el tiempo que le decimos que no le eche una manita. Yo creo que se ha enfadado un poco San Jorge por no coger el día suyo. Muy bueno. De acuerdo, pues nada, muchísimas gracias. De nada, gracias a ustedes. Tira en pólvora, pero no baña, Paco. Bueno, Manolo, la veritat és que la persona és el sacristà que està allí en Sant Jordi. Bueno, la veritat és que el cuida, però la Iglesia és una persona, a més, ja fa molts anys que està en aquest càrrec i dona gust. És una persona, a més, supervoluntariosa, el que li demanes. Tant. Em fa molta il·lusió, Paco, posar el sonido a tope de campanes. Sentim. Ahí anem. I, Gabriel, que tenim ahí són els gremis. Els gremis que ja havíem vist. Ahí estan els gremis. Aquest matí, efectivament, els hem vist. Avui tornen a eixir. Hem vist també aquestes campanes sonant que ens anunciaven que Sant Jordi ha eixit ja de l'església de Santa Maria i que d'ací molt poquet el veurem passar per ací davant. De fet, aquí estem veient a l'Assemblea General de l'Associació Sant Jordi. Efectivament, són els membres ahí, de l'Assemblea General. La bandera darrere de Sant Jordiet. I ara vindrà el Sant Jordiet. Jo no sé si tenim imatge encara, no. I el que tenim és protagonista en Paco. Bueno, yo creo que es uno de los nombres que más hemos citado esta mañana y al llarg del día de ayer, y en días, hostia, es que el coño en vol, ¿eh? Hombre, José María Balsa Torre. Yo creo que soy profeta en mi tierra. Eso es importante, es difícil, ¿eh? Ser profeta en tu tierra, veritat. Hombre, pues sí, la verdad, pero bueno, yo creo que la fidelidad, la estar continuamente estant al peu del canyó, pues, al final aconseguís que el poble pues, el reconega pues, lo poc o lo molt que has fet. Uno. Molt bé, què sent el compositor quan sent els seus sons per el carrer del Coll? Home, pues, la veritat és que és molt emocionant i agarra uno més emoció i il·lusió per fer més coses i seguir al peu del canyó, claro. Molt bé, José María, eres fantàstic. Moltíssimes gràcies. Bueno, a vosaltres, gràcies. José María Baixa Torres, bueno, que com ell diu, és profeta en la seva terra i ahí, al fons, estem veient-lo. Ahí està la imatge equestre, Gabri, de Sant Jordi. Per fi ha arribat la imatge d'aixe Sant Jordi damunt del cavall, aixe Sant Jordi equestre. I de fet està respectant el temps perquè ja no plou, ja no veiem cap paraigües, ha sigut eixir Sant Jordi per la porta i dir les gotes que jo ha volgut que caigueren, ara aneu a respectar i que no caiguen. Exactament, que no caiguen, ahí està. Paco, aquí tens.
Jo crec que artísticament, l'assessor artístic, jo crec que este any un dels més... no sé, sempre és difícil, però el llistó està alt, però jo crec que supera, no? Les festes tots els anys tenen el plus eixe extraordinari que donen la idiosincràsia pròpia, el més a més de, més significatiu de la nostra festa, i per suposat que enguany ha sigut una, un dia d'entrades fantàstic i el colofó d'avui en aquesta processó que és magnífica. Un pintor com tu, Ignacio Trellis, jo crec que també més que tu, més que la teva opinió, la veritat és que és importantíssima en aquest sentit i com diu, no, és, es creixem amb la tu mateixa. Sí, a més ven la vestimenta de Sant Jordi representant el xicotet tan entranyable per tots els alcoyans, crec que ha sigut molt fidel, ha sigut un treball magnífic, un treball exquisit, i per suposar la enhorabona a Sant Jordiet, als seus pares i a tota la fira que ha tingut aquest apoyo tan incondicional per la figura del nostre Sant Jordiet. El tenim en pantalla, el tenim en pantalla a Sant Jordiet de Gabri, tenim en pantalla a Mauro Alcaraz. Mauro Alcaraz, que este matí ha sigut el protagonista absolut en aquesta processó de la relíquia en la que anaven tirant-li clavells, i ara torna a ser un dels protagonistes d'aquesta processó general. Ahí tenim Paco, i no sé si podem parlar en Carlos Sompare o en Estefania, no sé si estàs un poquet lluntet ja. Molt bé, vaig a intentar un moment. David és per línia interna, i ahí el que tenim és a la figura equestre de Sant Jordi tirada per dos bous, bueno, en trampeta, perquè darrere va una plataforma bueno, que és un cotxe antic. Xulíssima aquesta toma, aquest plano que ens han mostrat, el cavall de Sant Jordi ara girant per la plaça d'Espanya, tirar per aquests dos bous que... I ara sí, Paco, té els pares de Sant Jordi, Paco. Hola, Carlos, què? Què me dices? Com està? Está en una nube, ¿no? Impresionante, y nosotros, bueno, mucha emoción, mucha... No podemos expresar. Oye, os lo habéis currado muchísimo, ¿eh? Uf, bueno, trabajo de muchos. Mucha gente. De mucha gente. Para conseguir lo que hemos conseguido. Muy bien, muchísimas gracias. Venga, a ti, Paco. Estefanía, gracias. Hola. Ahí teníem al pare de Sant Jordiet, i el que tenim ara en imatge, és la relíquia de Sant Jordi, que torna al seu temple, que torna a l'església de Sant Jordi. Este matí que feia el recorregut invers que està fent ara mateixa en aquesta processó de la relíquia, i que ara torna al seu temple. I sí, i ahí va. I vull parlar, vull que Paco, no sé parlar-hi directament, però vull que diga que m'agradaria molt parlar en ell, en Ismael Ortiz. És una persona que ens va deixar una gran presència en el coll, en els anys que va estar, Ismael Ortiz. Què tal, Ismael? Pues un regal poder estar un ratet en la processó i veure gent molt coneguda i estimada. Molt bé, tornes al coll, no tenies que... Bueno, un ratet. Un ratet sols, després de trobar-te a Cava València, no? Sí, estem allà, tenim molta missió, i saludo carinyos a tots. Molt bé, moltíssimes gràcies, Ismael. Fes-li una abraçada de la nostra part. En pantalla acaben de passar les autoritats. Ara tenim la Unió Musical per davant, on tenim les nostres càmeres. I Paco, com van les coses per baix? Paco, avant. Paco? Crec que Paco s'entra per aquí. Estic al costat del regidor de festes. Pregunta-li. Sí, avant. Un
Paco, quan vulguis, estàs sentint-te perfectament. Paco, te s'escapa. Sí, te s'escapa. Me s'escapa. On va? No ho sé, a parlar amb la policia. Alguna cosa ha hagut, eh? A la seva funció. A lo millor és que van a buscar-te ara. Algo que has fet mal. Ara mostra així. Ara sí. No, espera, que ara el pobre té lío. Espera. La casualitat en aquest moment, alguna cosa ha de aclarir, ha anat amb la policia municipal. En principi, la processó està en el seu últim moment. Gabri, jo crec que pràcticament el que hem de fer és recordar que demà, Gabri? Sí, hem de recordar que demà tenim tres directes. Tenim les dues ambaixades, pel matí tenim l'ambaixada mora, ambaixada estafeta, per la vesprada també tenim l'ambaixada cristiana i després tancarem amb l'aparició. Estarem pel matí a partir de les 9:30. A partir de les 9:30 del matí tindrem aquesta ambaixada. Bé, Paco, ara sí que tens a Jordi Martín. Jordi, perdona'm, només un instant. La veritat és que jo crec que la mesura ha sigut la més adequada, no? Jo crec que sí, perquè està fent-se tot conforme toca i, bueno, una bona decisió. Perfecte, un poquet a voltes sempre el temps, és un poquet. Sí, primero, no? Un poquet, però bueno, estem en abril, els dies d'això. I ja hem sabut reaccionar fantàsticament. Sí. Molt bé, està anant tot fantàstic, no? Perfecte. Molt bé, moltíssimes gràcies. Vale, a tu. Ahí parlant, sobre esa decisió de retardar Gabri eixa processó. Sí, com bé han dit ahir tant el regidor Jordi Martínez com Paco, és una decisió que s'ha pres, que ells creuen la més correcta perquè la pluja podia afectar aquesta processó, han tingut que retallar per a que poguera continuar en aquesta processó i de fet és el que està passant, que està continuant sense cap problema. Ahí on estàs, Paco? Ahí on estaves? Estaves perfecte per a acomiadar-se. Ahí, què té? El gires? Fas hola en la maneta? Hola? Hola, la maneta, però de tu i no, que conec. Jo crec que ha sigut una demostració més de que hasta ara teníem un temps fantàstic, doncs no, ara no. Han tingut un poc de vent, han tingut algunes gotes d'àvia, però bueno, així i tot, l'acte ha anat avant, hem pogut veure els carres, hem pogut veure Sant Jordi, la relíquia, l'equestre, la veritat és que hem pogut poder parlar amb alguns protagonistes. Jo crec que per això, un capítol més en la història del Coll, que sempre val la pena. La veritat, qualsevol acte que passa en el Coll sempre és bonic i és emocionant. I demà les ambaixades, que demà ve la batalla, demà ve la guerra. I tu saps que jo tinc por als trons. Així que anem a veure demà com anem a Clarino. Però bueno, bé, ho aconseguirem. Clar que sí, ho aconseguirem. Moltes gràcies, Paco. Una molt bona feina de tot l'equip que ha estat allà baix en la plaça banyant-se i patint les inclemències. Jo només dir dues cosetes, però abans d'aquestes dues per acomiadar-se, dir que heu vist la processó general en directe en pàgina 66, que són les 9:28 del 26 d'abril, dia dedicat en la trilogia a Sant Jordi. L'Ajuntament d'Alcoi us desitja bones festes de moros i cristians. Tápate un mini y no te cortes. La española suaves para cuidarte. Elige tu mini momento. Como ninguna. Unión Alcoyana Seguros us desitja bones festes de Sant Jordi. Vine, és fàcil estar segur. Demà més. Demà, així. Des de la tablet, des del mòbil, des de l'ordinador, anava a dir, des del llit, si no voleu matinar. Per supost que des del llit poden fer-ho. El vore pàgina 66, demà, de bon matí, 9:30. L'estafeta i ambaixada mora. A les 9:30, sense falta, teniu que estar allí, seguint la retransmissió en directe. La primera vegada que es veurà aquesta estafeta, serà demà. La primera vegada que s'ha vist en directe la processó general ha sigut avui, este matí la relíquia, primera vegada en directe. I ja està, no tenim més a dir.
Només que saludar a totes aquestes persones que han estat ahí, Gabri. Sí, sí, saludar. Jo he de dir que han sigut 325 persones les que hem aconseguit picos de... L'audiència molt gran, de fins i tot 800 i pico persones, i algunes es veu que estan tocant-nos per telèfon un segonet que acabem de seguida i vos atenem. Gabri, no més, perquè això desvaria. Moltes gràcies a tots, Gabri. Moltes, moltes gràcies i... Fins demà. I demà vos esperem. Adeu. Adeu.